convertit en cinema i una pel·lícula convertida en primer plat, segon i postres. El Booking Films torna a Menorca amb noves propostes per assaborir. La primera ha estat el llargmetratge protagonitzat per Gerard Depardieu, El sabor de las cosas simples. És una pel·lícula que és francesa i japonesa, cosa que a nivell gastronòmic pues, era molt divertit de fer, no? O sigui, és com un viatge, no faré spoilers de la pel·li, però bueno, nosaltres la vam veure primer, tant en Guillem, que és el xef, com jo, llavors a partir d'aquí vam estar xerrant una miqueta de com enfocar-ho, no? Avui cap vespre el Cooking Films es trasllada a Ciutadella amb una sessió doble. Primer, la projecció del documental La cuina dels llocs, del director Menorquí, Àlex Arroyo, i a continuació, cinema social amb La brigada de la cocina, acompanyada pel menú del restaurant San Faustino. No, no, és que és increïble. Per mi és la secció més deliciosa, que jo li dic la secció deliciosa del Festival de Cine de Menorca. El Cooking Films 2023 continuarà tot el cap de setmana amb propostes per a totes les edats, que a més de restaurants també convidaran els espectadors del cinema i a un hort. Cette année, un seul restaurant en France a rejoint la galaxie des trois plus grands chefs du monde. Le restaurant Monsieur Quelqu'un.